Antonio, que diria jo que era la novena horxata, 9 anys repartint ja horxata així en València, eh? Sí, esperem que se'n facin moltes més. És un acte molt especial, ara de cara a Falles, ensenyar-li un poquet a la gent del nostre producte i que tots disfruten d'ell. I quines són les característiques d'una bona horxata valenciana? Sobretot que estiga feta en xufa de València i a partir d'ahir la horxata no n'hi ha dos iguals, totes són bones però no n'hi ha dos iguals. La horxata té moltes qualitats i moltes propietats, és molt bona per a la salut, però a més és un aliment super sabrós. Pues jo crec que avui està estupenda, perquè a més està fresqueta i acaba de portar, eh? Sí, la horxata esta que estem prenent així és horxata natural, que se fa expressament per a consumir en tots els actes i és una horxata super espectacular. Bueno, jo crec que lo de la horxata vam a començar així en els primers anys, com el gralló, que no vol dir, però és que ja portem 9 anys. A voltes me diu la gent, és que estem fent 9 anys, a l'any que ve ja complim 10 anys, i Antonio, l'any que ve tindrem que tirar la casa per la finestra, anem a veure què ens inventem, però tindrem que portar alguns elements diferenciadors, algo que la horxata i la taronja siga més referència encara, no en València la comunitat, sinó que siga internacional, com així que han vingut japonesos estrangers, que té una gran acceptació. Així que tinguem un reto per l'any que ve, eh? Molt bé. Bueno, doncs des del món de la xufa estem tots els anys innovant i traient coses noves, des de propietats del producte fins a nous productes, com pugui ser la farina o l'oli de xufa. I esperem que l'horxata pues, també faci el mateix, innove i faci coses noves i atraga a la gent més si cau, que ja és difícil. Pues anem a veure si agarrem el testic i l'any que ve mos superem. Gràcies així per Futur Televisió en directe des de la plaça de Bous de València. Així tinguem a José María Chiquillo, diputat, que està així en València de festa també. Bueno, tu eres de València, ¿no, José María? Yo soy de casa, igual que vosotros. De la Ribera Alta. Disfrutant de les grans activitats que esteu impulsant des de Futur per projectar a València en el món i allò que més ens representa, que són les Falles, patrimoni de la humanitat, ahir la taronja i avui l'horxata. Bueno. València, la conquesta del món. València en Falles. Bueno, pues ahir vam tindre, com dia jo, a la Fallera Major Infantil, que va ser simpatiquíssima la xiqueta, va estar en nosaltres, que a més va vindre acompanyada de les dos cortes perquè la Fallera Major al final per problemes de protocolo no va poder vindre, ara estem esperant també a la Fallera Major a veure si pot vindre avui a fer-se una horxateta, perquè avui com venia el president del govern pareix que van un poquet en el protocolo i la seguretat, arrò de la seguretat que mos torna loco. Però bueno, com estàs visquent esta arrencada del Falles 2018? Pues la veritat que bé, perquè en el carrer, visitant comissions, es començant a veure els monuments i a tots aquells actes que van convocant-se per part de Futur, per part de l'Ajuntament o de Junta Central Fallera i les diverses comissions. Me queden les mascletaes des del piso de Futur, que guany estan sent un gran èxit perquè esteu fent una gran llavor, no sols per València, que és el més important, sinó per al sector turístic valencià, que és una part molt important de la nostra riquea i requereix del nostre recolzament. I en aquest sentit, José María Chiquillo sempre estarà al vostre costat perquè esteu fent una gran llavor per València, per el turisme valencià. Buñuelos con horchata, ¿no? Buñuelos con horchata. Pues mojadito, el buñuelo con la horchata está de maravilla, ¿eh? Buenísimo. ¿De dónde sois? De Valencia, de aquí de Valencia. Ah, de la Terreta. Venga, benvinguts a Falles. Adeu. Hola, ¿qué tal? Buenos días. ¿De dónde sois? De Valencia. De Valencia. ¿Y cómo está la horchata en Valencia? Muy buena. ¡Ay, molt bona! De València, Visca València! Adéu! Visca la dona! Venimos a la horchata, coño, que es la mejor beguda de Valencia y del món. De Chile. ¿Chile? ¿Te gusta la horchata? Me encanta, rica, está rica. A fletar hoy la falla. Sí, a las dos. Vale, a disfrutar. Gracias. ¿Cómo estás? Pues eres alemán. ¿Eres alemán? Sí, yo de aquí. ¿Aquí? ¿A probar la horchata? Mi primera horchata es. La primera, a ver, pruébala. Mola